David Albelda, un placer, un orgullo para mí que estigues así hoy y no solo como periodista, sino también como deportista y como aficionada del Valencia. Muy bien, muchas gracias. En una entrevista en moltes que t'han fet, vas dir que te retirarías a 32 o 33 anys. La cosa s'ha allargat una miqueta, un poquet, 35, sí. quasi 36. Deies que Carboni era un privilegiat, però tu perfectament podies haver aguantat con Carboni, perquè ni a cos ni a físic per a més, per a molt més, o no? Difícil, ¿no? Cuando te fiques, yo creo que en el fútbol a partir de los 33, 34 años ya es anar any a any. No sabes mai hasta un poche arribar, no sabes el tope. Y depende mucho también de que puedas cada domingo jugar. Y ahí se será, si no tienes la suerte de jugar solos en entrenamientos, no te mantens. Pero yo creo que tú sí que podrías jugar un otro domingo y un otro y un otro. Yo creo que algún año era poder continuar. Crec, no ho crec, dubte, no ho crec. Pero también está la parte psicológica que a mí me va a decir, se ha acabado. No, no, sí, no dones per a més. Y ya una temporada ya sense jugar al fútbol, en algún momento ya l'has trobat a faltar, porque normalmente los veteranos diuen que cuando va pasando el temps, més ho notes, més en necessites ese fútbol. ¿Te ha pasado? ¿Te l'has trobat a faltar? No. La veritat, no. No es un no per dir, mira, no, es un no, no, es un no rotundo, o sea, no. No ho trobo a faltar, he trobat altre estil de vida, a part d'estar més en la família, altres hobbies, altra passió, recuperar coses que havia perdut en el passat. Ara mateixa, després d'un any, un any i poquet, te puc dir que no ho tiré de menys. Un substitutiu perfectament podria ser el ciclisme. No? Sí, evidentment. M'han dit un pardalet que s'ha fet un bou dalt de la bicicleta. Això voldria jo, però això voldria jo, però no és així. No. Però bueno, vas agarrat amb ganes, amb sí. Il·lusió, no? I perquè un deportista jo pense que no pot parar així de cop i de repent, no? Saps què passa? Mira, primera condició és que m'agradava. Ja de quan jugava a futbol m'agradava, la família en els meus passats eren ciclistes i m'agradava tota la vida, no? I a part, mira, ha recuperat molta part de la meva vida al poble, de tornar als amics, de pues esa vida que el futbol no te deixa, no? Que t'obliga a alejar-te del poble, a alejar-te dels amics, inclús a vegades a alejar-te de la família. I a mi m'ha donat unes coses que feia anys que no tenia i que actualment m'omplin del tot, que no necessite res i me trobe, vamos, super a gust. I, bueno, com he dit, era una altra de les seues passions, el ciclisme, però, bueno, finalment va pesar molt més el futbol. David Albelda de menut, què tenia a la seva habitació? Pòsters d'Indurain, de Perico Delgado, d'algun futbolista o d'alguna xica guapa? No ho sé, eh? Pregunte. Pues mon pare volia que tinguera pòsters de ciclistes. I, de fet, ell va intentar, tant a mi com al meu germà, inculcar-nos el que tiraren per al ciclisme, sí, no? Sí, volia que fóreu ciclistes. Sí, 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 sí. Però les casualitats de la vida que els dos, precisament els dos, eixiren futbolistes, no sé. No me demanes l'explicació perquè no hi... A veure, és l'efecte, eixe rebot, no? Diu mon pare, doncs sí. No vaig a fer el que diu mon pare. No ho sé, la veritat és que no ho sé. I ja quan tenia l'habitació, al final eren coses de futbol i totes relacionades amb el València. I ara que estem en dates nadalenques, recordes quin va ser el teu primer regal que te van portar els Reis d'Orient? O quin és el que te va fer més? L'únic que recordo en aquella època que es començava mirant els catàlegs que volia un joguet i al final no sé com, però acabava en unes botes de futbol un baló. Que mon pare... Ho sabien, entonces, els Reis d'Orient, no? Sí, ho sabien, que mon pare me deia tots els anys, che xiquet, tu sempre demanes lo mateix, no pots demanar una altra cosa, sempre lo mateix. I continuen portant-se bé els Reis d'Orient o no? Sí, sí. Ara més en el meu fill que en mi, però, sí? Però es porten bé, sí. I, bueno, sempre has tingut fama de líder, has sigut capità... No sé qui és el líder a casa, si tu, la teua dona o el menú de la casa. Jo crec que compaginem. En casa no tinc el caràcter que tinc en el camp de futbol. Jo crec que el lideratge... Ja no diria en el futbol, en l'esport en general jo crec que se guanya en el dia a dia. Jo vaig començar molt jove, quan ets més jove un poc estàs a rebufo dels que són líders en aquest moment
I jo crec que és algo natural que un ho porta dins, que a poc va baixint aquest lideratge. En casa siguen totalment diferents a lo que vegem ahí en el camp. Mana Vicent, no? O no? Evidentment. Quan vas ser realment conscient de que estaves fent el que t'agradava, que era jugar al futbol, que estaves jugant al València Club de Futbol i que això, a més, te donava a guanyar molts diners? En què moment dius, ostres, és que estic fent el que m'agrada, és que estic fent més ric? Jo crec que era cada dia. Cada dia tu quan t'alces ho penses, no? I n'hi ha dies que també a nivell professional te satura, dies que dius, avui tinc que anar a entrenar, però al mateix temps pensaves, quants voldrien estar així, quants voldrien guanyar el que guanya un futbolista, quants donarien el que fora per viure això, no? I llavors tot això t'anava donant energia, però realment te vaig a dir, jo quan més he disfrutat del futbol ha sigut entre 6, quan vaig començar, entre 6 i 14, 15 anys. No me digues, no m'ho puc creure. Sí, l'explicació és molt senzilla. Quan tu eres xiquet, tu vas i jugues al futbol perquè t'agrada. No mires, mira, ni els interessos ocults que n'hi ha darrere a nivell professional, ni el tema dels diners, no estàs pensant en guanyar... Eres del... Jo, en el meu cas, era del València perquè, vamos, era la bomba. A mi cada dia que mon pare em podia portar a veure el València des del poble, que no eren aquestes carreteres, era entrar a Mestalla, era... Però després ja, quan estàs a nivell professional, ja és Mestalla totes les setmanes, interessos, moltes coses que m'ho compensaven els diners, però realment el que és disfrutar de futbol, futbol, futbol... Però no disfrutaves jugant al futbol en una final... Sí, sí que disfrutava, sí que disfrutava, però també ja estava aquesta part psicològica que també te consumís, que també dius, ostres... Ostres, ostres, anar a afrontar un partit i ja estàs pensant, uf, espero guanyar perquè si perc, perquè si no sé què, perquè n'hi ha moltes coses darrere el nivell professional que se podrien analitzar. Molt, segur que moltíssimes. Te consideres una persona gastadora o has sabut bé administrar bé els teus diners? Doncs les dues coses, ha sigut gastador i administrador. Ben assessorat per la teva família, per algun... No. A més, va arribar un moment de la meva vida que quan uno ja s'independitza de la família ja busca el seu entorn per assessorar-se ell mateixa. No me va assessorar la família. Diguem que en general el que sí que tinc és molta inversió immobiliària, però crec que, ja dic, he gastat, però crec que més o menys s'ha fet d'una manera conseqüent. Bueno, estem parlant de València, tu sé que eres una persona que utilitza la llengua d'Ausia Smart per a comunicar-se amb la seva família, amb la seva dona... També t'ha unit molt en el vestuari i en altres jugadors. Però el vestuari era difícil parlar valencià, eh? Cada any m'ho ficaven més complicat, eh? Però sí que teniu un grupet, no? Sempre s'ajuntàveu més perquè teniu moltes més coses en comú. Trobes a faltar una radiotelevisió valenciana a la nostra comunitat? Home, jo crec que no jo crec que tot el món. O sigui, ara mateixa això ens situa a la cola d'Espanya, no tindre una televisió valenciana, perquè da igual per on tires. Parlem dels esports, ara mateixa no és el mateix la transcendència que pugui tindre el València a nivell nacional o internacional en una televisió valenciana o sense la televisió, no és el mateix. Ara mateixa el València, doncs bueno, se parla, està tot reduït als que ho seguim, a saber les coses del València, però fer créixer un club sense tindre una televisió valenciana, que realment, ara avui en dia, avui, el València, o qualsevol club, o qualsevol cosa de València, quan passes de poc més enllà de Requena, tens molt poca transcendència. I jo t'ho dic, jo ho he viscut, jo ho he viscut. Ja en l'època que guanyarem lligues, quan anàvem a la selecció, jo arribava allà i dia... Pot ser això, així no saben que han guanyat el València la Lliga, no? Anar esperint la selecció i eren molt més coneguts els millors jugadors suplents d'un Real Madrid o Barcelona que el doble pivot que havien aconseguit guanyar la Lliga en el València. No m'ho puc creure, en el 2003-2004, en l'època... Doncs imagina't ara sense la televisió. I t'agradava la televisió que hi havia? Sí, m'agradaven coses, algunes sí, altres no, alguns anys sí, altres menys, la veritat sí. Aleshores, m'imagino que com a futbolista, com a consumidor i com a protagonista també de la nostra televisió, esperes i desitges que torni, no? Ara estan parlant d'això, que potser obrin, deixen d'obrir, no sé. Primer diuen que la tanquen, després diuen que la van obrir. Te dic una cosa, jo crec que seria un gust que la tornaren a obrir.
però seria un gust també que la gestionarem bé. Perquè si la tenen cobrir per tornar a fer algunes coses del passat, la veritat és que no té massa sentit. Ha sigut marca Espanya, marca València, has viatjat per tot el món, has vist la visió que tenen els estrangers de nosaltres. T'agrada la imatge, es mereixem la imatge que donem els valencians a la resta del món, els valencians i els espanyols en aquest moment? Jo crec que en aquest moment no estem massa valorats, la veritat, i crec que merescudament. Si m'ho la meresquem, jo crec que no, crec que meresquem un altre tipus de visió, i sobretot perquè tinguem algo que és impressionant. Tinguem dues coses que sobre el resto d'Europa, inclús del món, estem a anys llum, que és el clima i el tema del menjar. I la gastronomia. La gastronomia. I de fet, sense estar massa ben valorats, cada any un munt de gent venen a jubilar-se, anglesos, alemans, venen ací a viure pràcticament, arriba un moment que diuen no vull més, me'n vaig a prendre el sol, tots els anys que me queden de vida, i segueix venint gent. Però és veritat que la imatge a nivell internacional ha quedat un poc en aquests moments d'avaluar. Tocada. Bueno, ara te vaig a posar una mica el compromís més, de moment, No, no, no és un compromís, i menys ara. Antes, quan tenies que representar un poc la imatge d'algo, era compromís, ara ja... Ara ja n'és la vida al vent, sí. Aquí és lliure, no? Sí, com aquí sí. Diu. Però bueno, volia preguntar-te què vos passa a tots els futbolistes que acabeu fent-se tatuatges? O sigui, què vos passa? No sé, vos contagien en el vestuari? ¿El entrenador vos motiva? Pensa que no. Revés, jo no. No, jo crec que va un poc relacionat amb la joventut. Tu pensa que un futbolista, jo per exemple, el meu cas, als 15 anys vinc ací a jugar a l'escola del València, als 18 estic independitzat i passa des del 18 a 35 anys. En aquesta etapa, jugant al futbol, fija't en aquesta etapa, si n'hi ha moments de la vida d'un o no. I n'hi ha moments pues, que t'avellissin els tatuatges, que t'avellís la nit, i arriba un moment que s'acaba els tatuatges i s'acaba la nit, inclús t'arrepentis de dir Vaya tonteria vaig fer, no? Quants portes? Dos. Però no sóc un amant d'ells, A més, me n'ha fet dos i són xocotells discrets. Un és el meu nom en lletres xines i l'altre és, diguem, un logo que se fer amb la moda, no? I jo, i que el portem els dos. Jo el porto en la munyica i ella en el tobillo. Ah, sí? Bonic, vos unís, no? Però a mi, sí, però no m'agrada tot això de tatuatges grans, en dibuixos, no m'agrada. No, és que jo veig que, clar, sobretot al Madrid i al Barcelona jo crec que són més aficionats. Però al València també, algun que altre... Sí, normalment, i això no és com una crítica, és més tema, potser, sud-americans, gent que té algun pareu tenis com pot ser portuguesos, brasileños, argentinos, tot això, sí. Bueno, parlant d'entrenadors, que te comentava si te motivaven ells per fer-te, que pensaria que no. Qui va ser l'entrenador que més felicitat te va donar o que més te va portar? Benítez o Ranieri? Ranieri perquè te va donar l'oportunitat de jugar en un moment, de debutar en el València, o Benítez pels triomfs que vas aconseguir amb ell? La convivència amb els entrenadors no és fàcil, perquè te tires tot un any, sols poden jugar 11 i ne siguen 25. I entonces, durant un any pots passar moments bons i moments roïns. És veritat que aquests dos es recordes en carinyo per el que tu has dit, el que han significat. Uno per fer-te debutar en primera i l'altre per aconseguir guanyar títols en ell. Però així de tot, guanyes títols o debutes en primera, però n'hi ha després un dia a dia, un desgast, que, home, jo ho recordo amb carinyo i els recordo, no a ells, a tots. He destacat a ells dos perquè considero que són els més importants. Sí, són els més importants, sí, dins de la carrera d'un. Però també són importants aquells que no has aconseguit res, però t'han donat l'opció de consolidar-te en primera divisió, com pot ser Cooper, que t'ha donat molts minuts, que t'ha donat, perquè en Ranieri em va fer debutar, però vaig estar poc de temps, el tirar, em va tornar ja després, però ja havien passat uns anys. O sigui, jo crec que tots són importants, inclús els que no m'han agradat també són importants, perquè encara que et passa coses males, també te serveixen per ensenyar-te coses, no? Només te vaig a dir un nom, Luis Aragonés. Què em dius de Luis Aragonés? Doncs jo crec que llegenda, mito, a nivell d'entrenador, no? Jo crec que el que ha aconseguit ell, també ha sigut molt important, va apostar molt per mi a nivell de selecció, perquè la veritat jo sempre m'ha sentit qüestionat a nivell de selecció, sobretot
la premsa un poc, diguem, d'allí de la capital, la premsa que no és del València, i ell sempre m'ha defès molt, m'ha defendre molt, i la veritat que estic supercontent que aconseguirà el que ha aconseguit en la selecció. Sempre t'has vist atacat més per la premsa de la capital, com tu dius, que per la de Terreta, sempre tendeixen a protegir-te més els sí. nostres? A mi sí, però bueno, n'hi ha de tot. N'hi ha de tot. N'hi ha de tot. A més, tu que t'has dedicat a això, ja saps. N'hi ha de tot. Sempre t'has partidari i sempre t'has efectivament. Efectivament. A més, està bé, a tot el món no se li pot agradar. Està bé, està sí, bé. Sí. Sí, jo sempre ho penso, està bé. Perquè si no, no seria real, no seria la vida, no? Quines han sigut les llàgrimes més doloroses? Les de la primera lesió, quan estaves a punt ja de debutar, i quan Koeman va decidir apartar-te del teu equip, o l'últim dia que vas jugar com a jugador de València Club de Futbol a l'estuari? L'últim dia no vaig plorar perquè no sabia si era l'últim dia o no. O sigui, la veritat és que no. En València sí o no? No ho sabia, no ho sabia. No ho sabia, de fet, jo tenia un altre any, però ja va entrar gent nova, van decidir que no continuar, entonces ese dia no ho sabia. I en l'altre, lo de Koeman me va pillar molt consolidat ja, ja tenia 30 anys, ja havia viscut molt com a futbolista, i ho vaig poder suportar a la meva manera, en els meus errors, en les meves coses. Però és veritat que la primera lesió va ser molt dur, perquè te pilla molt jove. Jo va ser el 19 d'agost en un trofeu taronja. Era una lesió passada mesos, que en aquells temps molts jugadors pues, es costava més, o alguns inclús no arribaven a quedar-se bé. I damunt era a una setmana del debut en la Lliga en primera divisió, i jo no havia jugat encara en primera divisió, en la qual eren moltes coses que dies. Em vaig anar a Madrid en la primera exploració, una simple operació de menisco, que pareixia, anava a tornar-me a operar i tornar-me en seguida. M'operen el dia, el sant demà de matí, el 20 d'agost, i quan me desperte, que em vaig a dormir en l'operació, veig a Candela, al metge, que me fa aixina un no, i dic, així n'hi ha alguna cosa més que el menisco, no? Entonces me dona la notícia de que van anar a ser 6-7 mesos quedant-me bé. I entonces toco a la família, que vinga la família, perquè no m'havien portat roba, no m'havien portat res. Van ser dos o tres dies molt durs, no sols per l'operació, també per l'aspecte psicològic, i és un moment que sempre recordaré pa mal en aquell moment, no? Però bueno, vaig ir bé, m'ha quedat content, i ara que estic retirat, pues, tinc les cicatrius en el genoll, però la veritat és que me trobo bé i no m'està causant problemes de moment. I com senis d'aquests moments tan durs? Quina ha sigut la teva medicina? Ton pare, els teus amics, tu mateixa? Jo crec que el caràcter i treballar, perquè a partir d'aquest dia te tires 6-7 mesos con tantes dies que queden per tornar a jugar, i sobretot entrenant a soles, moltes hores d'entrenar a soles, perquè en els esportistes, quan estàs lesionant, més hores has de fer de recuperació. Que molts se creuen que un se lesiona i pot estar en casa. Són moltes hores, és matí, vesprà, per poder recuperar. Comences a tocar baló a soles, córrer a soles, entrenar a soles. I són molt més durs, però bueno. Jo sempre dic que, bueno, perquè com també tinc família esportista, penso que l'esport és físic, evidentment, però és molt psicològic. Sí, o sigui, estic d'acord. La mentalitat que tu tingues i com afrontes, no? Un partit, una lesió, qualsevol problema o qualsevol alegria. El tema de la mentalitat és un tema que a mi sempre, quan me pare a pensar, m'agrada analitzar-lo en els esportistes, i crec que té una importància brutal. I de fet, jo l'exemple que fico és el tema dels tenistes, no? Com te pots explicar que un tenista avui estigui al número 1 i de repente desapareix del top 10? I no és altra cosa, crec jo, que per el tema mental, el tema psicològic. T'ha beneficiat ser clar i anar sempre de cara a la vida o penses que no? Què rectificaries? A la llarga jo crec que sí, perquè això també m'ha fet sentir-me molt prop de la gent. Jo he sentit sempre com que part de l'afició ha estat molt identificada en mi, no? Per la manera de ser, per el ser valencià, per el parlar valencià, per poder dir les coses sense tapar-me, però és veritat que en algun moment, és una opinió personal, però en algun moment crec que sí que m'ha perjudicat i molt. Bueno, però jo penso que de les errades també s'ha de prendre, no? I que
això et serveix. El que passa és que tenim un problema, jo crec, els humans, que sempre ens marca molt més les coses roïnes que les bones. Les recordem més. Quan tu aconseguis un triomf, pues sí, està molt bé, que feliç he sigut, però quan és una derrota, portes més dies al cap la derrota, no? No te sol passar això? O... Jo he intentat passar pàgina, no? Sobretot perquè quan he tingut algun problema gran en el futbol, tenia dues opcions, o passava pàgina o era impossible seguir donant un bon rendiment, no? En la vida, pues bueno, vas a treballar o vas tal, però en l'esport o estàs bé o és molt difícil sobreposar-te a les coses. I la millor manera per rendir i per donar un bon rendiment és intentar oblidar quan tantes les coses que no t'aporten res i que són negatives. Jugar a futbol, que és el que t'agrada, no? És el més important. Eres conscient de que has fet història, que faràs història, que eres història viva del València, i que el que m'agradaria saber és com a valencianista que eres, com a valencià de poble, orgullós de ser de poble, com que ha viscut de fora, des de menut, ha seguit els futbolistes. Què va sentir David Albelda quan per primera volta se clava dins del Mestalla amb el braçalet de capità? Ho recordes? Recordo el primer dia que me'l fiqui és en el Camp Nou. En el Camp Nou, en un partit que selecciona Cañizares, i era Benítez l'entrenador, i m'assenyala com diguem que me'l ficarà jo. No? En aquella època eren quatre capitans. Cañizares era el primer, després estava Ayala, Carboni i jo. Imagina't els mestres que tenia, no? Sí. I aquest dia el recorde. Després la consolidació en la capitania va ser a l'altre any, ja en l'any de Benítez, que va decidir fer un canvi al vestidor i buscar la manera de ficar de capità que votara la plantilla, i vaig ser jo. I vamos, la veritat és que aquestes primeres sensacions són com si te sentires diferent, no? Com si volares, com si n'hi haguera algo que ja te unís definitivament en la gent. Evidentment, després uno s'acostumbra, sobretot si està molts anys, no? Però qualsevol... a més, a mi em va fer un efecte de confiança per poder treure millor rendiment de mi encara. Són sensacions que vaig tindre en aquell moment. Te sents recolzat, te sents el calor d'aquesta afició, sí, que sempre parleu d'ella, que és un tòpic, però que és que són fonamentals, sí, com bàsics, sí, sí, per a triomfar i per a ser gran com a professional, i també penso que l'afició t'ajuda i te fa gran com a persona, no? També te donen moltes leccions, o no? N'hi ha de tot. N'hi ha de tot, perquè jo, per exemple, en aquest sentit estic content perquè sempre m'ha sentit molt prop de l'afició, de l'aficionat, però, ostres, també he viscut a companys que s'han sentit molt lluny de l'afició, i que crec que les aficions en el futbol a vegades són injustes en molts jugadors, que fan a vegades valoracions sobre ells sense ningun tipus d'argument, i que a vegades se critica els jugadors, potser sense tindre massa sentit i se critica. Però bé, ja et dic, jo afortunat, perquè jo això no ho he viscut, jo sempre m'ha sentit... Volgut, sí. Que sí, que David Albelda, jo qualsevol persona que parli de David Albelda, David Albelda és un dels grans, David Albelda és el capità, David Albelda és el valencianista de pura raça, o sigui, no n'hi ha cap altre. N'hi ha de tot, jo crec que has anat a... Bueno, almenys hi ha gent que m'envolta, sí, o sigui, jo te dic que si haguera sigut el contrari també t'ho haguera dit, o sigui, ante tot, objectivitat, pensé que no estem així tampoc per a regalar-se els oïts, el que hi ha, no n'hi ha més. Sí, sí. Es aconsegueixen fer amistats de deberes al vestuari, a un equip de futbol? Una amistat com, per exemple, la del teu amic Rafa? Si te dic jo la meva... Jo te puc parlar de la meva experiència. La meva experiència també és un no rotundo. O sigui, no és el mateix. No és el mateix la persona en la que jo m'ha criat des de xocotet a entrar a un vestidor o no és el mateix. I més encara en el cas dels esportistes que avui estan així i demà estan allà. Evident, competència. Claro. Sí que tinc contactes en molts, però el que és una amistat d'aquest estil, vamos, però ni de prop, ni de prop. Com a Rafa, no, ni de prop. Bueno, David Albelda de xicotet tenia un somni, que era jugar en el València, li va dir a son pare: papà, jo vull jugar al futbol i vull posar-me aquesta camiseta blanca, aquesta samarreta blanca, blanc i negre. No sé si David Albelda continua somiant
amb el València? Ara mateixa no. Ara mateixa no. Però en un futur, veus un futur lligat a València, d'alguna manera? Saps en quin període estic? Estic en el període de que vaig acabar, fa poc que he acabat el futbol, que han sigut molts anys, ha sigut molt de desgast, i evidentment crec que el dia de demà m'agradarà treballar en el futbol. Si pot ser en el València, millor. Seria la meva il·lusió, però ara mateixa ni m'ho plantege, perquè estic en el període un poc, diguem, de reflexió, de desconnexió, de disfrutar d'altres coses i poc a poc. I la veritat, ara, en aquests moments ara, és quan sí que m'està entrant un poc el gusanillo este de tornar a fer alguna cosa del futbol. I és tot a raïs de que el meu fill comença a jugar al futbol, de que està en una escoleta a Cinc València, llavors jo el porto a entrenar, vas als partits i comences a veure tot, i comences i el veus a entrenar, estàs des de fora i dius, ostres, jo podria estar així, podria ajudar i aportar i col·laborar. I ara és quan m'està entrant una altra vegada el gusanillo del futbol. I anar un poc més enllà de ser entrenador, de col·laborar, com me dius, t'agradaria en un futur, no sé, eh? Si és un somni també per a tu. No me faig plans de pensar què podria ser jo el dia demà en el València. La veritat és que no me faig plans. Sí que t'he dit que m'agradaria, evidentment que m'agradaria, però plans de què no me'ls faig. És igual que pensava en el tema d'entrenador, pensava que no me llamava, i és veritat, no me llamava de jugador, no me llamava, jo tenia molt clar, dic, així, quan eres jugador, la pressió la suportem entre tots, la repartim, uns més, altres menys, però jo a vegades mirava els entrenadors i dia, ostres, està fent-ho bé i té la gent en contra, i resulta que s'està menjant ell la pressió a soles, i no n'hi ha una estabilitat com el futbolista de dir, doncs l'entrenador està 2 anys així, 2 anys allà, 2 anys, i comença a manejar-se molt, no està assentat en una... I jo dia, ni vull la pressió per a mi a soles, ni vull estar viatjant constantment, i tenia clar que no. Sin embargo, ara veig els xiquets jugar i dic, ostres, me comença a llamar, però pensar en el futur, que si entrenador o director esportiu o portar l'escola o president o vicepresident o el que sigui, la veritat és que no m'ho plantege. A més, has tingut també jugadors que han jugat en tu que després han sigut entrenadors teus, no? Sí, dos. Dos? No m'haixi molt bé l'experiència, però dos. Bé, dic no m'haixi molt bé en el sentit que no comptaven massa en mi a nivell esportiu. Però per el moment, perquè cadascú, tu també, si algun dia arribes a ser entrenador, penso que també tens els teus criteris. Sí, és que me pareix correcte. Jo crec que n'hi ha que diferenciar quan estàs ahí l'amistat. I la professionalitat, penso que també ha de ser així. Bé, i per a finalitzar, David, m'agradaria que li donaràs un consell a aquests xiquets que tenen ara entre 6 i 18 anys, que estan des del minut que està somiant en ser jugador de València fins a aquell que està ja clavat en l'escola del València i que pot despuntar. Quin consell li donaries? Jo el primer consell és que tenen que disfrutar. Són edats per disfrutar del futbol. He conegut ja casos a nivell de xiquets, per exemple, casos d'estar en l'escola, no sé, de l'Alzira, de l'Olímpic de Xàtiva, i ser xiquets que juguen tots els diumenges, que no sé què, i arriba el moment que t'equidra el València, perquè allí destaquen. I en qüestió de 6 mesos han anat a l'escola al València, on el nivell és molt més gran, i desgraciadament ja no han tingut aquesta opció de jugar tots els diumenges, i es fa cansar-se. El meu consell a aquestes edats és disfrutar, és jugar, és que t'agrada, igual per als pares. Els pares, els fills que juguen al futbol o fan un esport perquè sí, perquè li agrada el xiquet, no portar-los forçat. És absurd portar al futbol a un xiquet forçat, perquè al final acaba no arribant a ningú lloc i el pare està tots els fills de setmana fent mala sang i no té sentit. Llavors jo crec que n'hi ha que disfrutar, que l'etapa de si val o no val ja arribarà, perquè no depèn de tu. Depèn de que tu ho facis bé, és l'únic, però té que haver algú que t'està mirant i que aquest xiquet puc apostar per ell perquè pot, i després està l'etapa de consolidar-te. Ja no és sols entrar en l'escola al València, és anar creixent com a futbolista i tenir l'opció d'arribar dalt. Són etapes que n'hi ha que complir, però les etapes de xiquet és per disfrutar i per jugar. Per tant, el secret de David Albelda va ser que disfrutava en un baló. Sí, evidentment. Eixe va ser el secret, eixe va ser la raó per la qual els... De fet, ja t'he dit, jo vaig arribar a l'escola al València en 15 anys. Jo no vaig arribar en 8, 9, 10, 11, 12, estava en el poble i en l'escola a l'Alzira.
i vaig arribar en 15 anys i em va donar, en camp va sobrar temps per poder arribar a ser jugador del primer equip durant molts anys. Entonces, me sent que afortunat d'això, perquè vaig tenir l'opció de disfrutar molt del futbol de menut. Pues no, res, moltíssimes gràcies, David, un plaer. Molt bé. Espero tornar-te a entrevistar, serà una bona notícia. Molt bé. I no res, enhorabona per aquests dos bebès que venen ja de si no res. Sí, de camí. Vas a apuntar ahí un equip de futbol important. Molt bé, gràcies, Laura.